Buenos días. Agrupadas cuatro zonas, la zona del Palancia, la zona de Espadar, y ya tiene que tindre visitantes, o una cova per ser espectacular. Gracias, Miquel, Javier, estimats alcaldes, presidents de les... per al present i per al futur, com és conrear, no sols el... Les preguntes que vull plantejar, ja sé com... Les accions que en matèria turística s'han llevat a cabo en esta província. De la Diputació Provincial, podem acudir. Sada resolvió sus ayudas, sus subvenciones... Crec que és una de les millors iniciatives que podem fer, no només per complementar l'oferta turística del nostre territori, que ja seria una gran cosa, sinó, a més, per intentar que molts pobles on se veuen les perspectives de futur francament difícils per a crear oportunitats per a la gent que pugui vindre per darrere, puguem trobar també, gràcies a aquests plans, una oportunitat per a que més gent jove decidís que quedar-se a viure als pobles, pensant que pugui tindre un lloc de treball enfocat en l'àmbit turístic.